Som el novè debat de l'estat de la nació barcelonista. Avui amb dues exdirectives del Barça, la Maria Teixidó i la Clàudia Vesfierro. Què tal, com esteu? Bé, molt bé, gràcies. Sí, el Siqui també ens acompanya avui. Com a oient, no? Bueno, però pots intervenir, tens un micro. Val, perfecte. Però sí, seran elles les que parlin, seran elles. Aquests micros són nous, ens els ha portat el Pol. Bueno, com que fa uns quants dies que no vens, no ho sabies, però ja s'estaven fent. Ah, vale, vale, vale. Són relativament nous. Abans de tot, us agradaria tornar al Barça? En algun moment? Maria? No ho sé, no ho sé. És a dir, jo crec que aquestes preguntes, no, en termes absoluts, mai fan de bon contestar. És a dir, qui sap? Jo tinc molt bon record de la meva etapa al Barça, m'ho vaig passar molt bé, vam fer coses molt, molt xules. I crec que hi ha, no, un sentiment, diguem, d'estima cap al club que sempre te'l fa tenir present i que no significa que no pots dir, no m'ho plantejo. I tu? Jo, la resposta immediata, així, espontània, seria ni hablar. Exacte. El que passa que, clar, no, mai diguis d'aquesta aigua no veuré. Vés a saber. Per què dius ni hablar? Ni hablar, perquè és un castellanisme, no t'agrada. No. Per què aquesta contundència de tu que has estat a la directiva del Barça i tal, que no tornaries? Perquè jo trobo que des de la meva posició com així innocent i, no, de ganes de portar positivisme a un entorn blaugrana que li poses molta il·lusió, després el retorn és bastant agressiu i poc agraït. Sí. I potser també és menys agraït sent dona? No, per res. No crec que sí. No, per res. No. Aquí, en aquest punt, no incideix, no? No, per mi no. És igual de desagraït. Exacte. No tenen contemplacions. Com és que hi ha tan poques dones directives i amb els càrrecs? Del Barça, parlo. Bueno, del Barça i del món, vull dir, crec que és un problema global, no? I que tenim feina en aquest àmbit, i el Barça encara més. Només hem sigut 13 en tota la història del club, 125 anys, és poquíssim. Molt poc. Bueno, jo crec que costa trobar dones que vulguin implicar-se públicament amb el futbol. O sigui, hi ha moltes seguidores i creix el volum de seguidores de futbol i de gent i dones que en saben. Uh-huh. I dones que podrien aportar una visió i una manera de fer diferent que crec que seria molt bona, però quan jo he tantejat, ni hablar. Si t'estàs trobat, en casos de no vull saber-ne res. Exacte, sí, no. Exposar-se d'aquesta manera, bueno, no ho veien clar, no ho veien gens clar. Heu sentit vergonya aliena amb algun dinar de directives? Sí, clar. Sí. Però clar, no només amb dinars de directives. Amb moltes situacions. Amb moltes situacions, sí. El que passa que allà sí. L'entorn és com molt concentrat. I et dic el que et deia, que et tracten com si fossis un home més, amb el qual no s'adonen del tipus de conversa que... Per exemple, algun, sense dir el pecador, però sí el pecat. Bueno, si voleu dir el pecador. Bueno, la Maria ja el va dir, dos directius del Madrid que no la van saludar. I... Ah, és veritat. Sí, se la van saltar, amb una salutació se la van saltar. Aquesta... Però així de bèstia. Això ho va dir, sí. Ho va dir un dia. Enfila tots els directius del Barça i se't van saltar. Sí, em va passar això, que ja ho he explicat diverses vegades. Em va passar en una de les primeres reunions de junta que el segurata no em va deixar entrar a la reunió, perquè aquí solo entran directivos. I vaig dir, ja veus que jo soy directiva. M'han dit que no hi ha ninguna mujer. Dic, ostres, pues tenim un problema, no? Això m'ha passat. M'ha passat inclús d'alguna dona empleada del club que em digués que quan em veia a mi no veia un directiu. Uau. Vull dir, coses d'aquestes, de que sí, de que veus perfectament que és un espai on a vegades no se'ns espera, jo diria. No? Però jo al final, vull dir, jo crec que quan ja has fet un cert recorregut, no? I crec que les dues l'hem fet, et sorprèn relativament, perquè el món de l'empresa té això, el món, jo soc advocada, doncs el món jurídic també, no, els grans, no sé, vull dir que crec que és una mica, no? un esquema social que ha d'evolucionar cap a una major presència de dones per un major equilibri i un major benefici de tothom, sempre ho he dit, o sigui que sí. Queda molta feina per fer. Molta. Però bueno, alguna anècdota que vulguis explicar? No, estava pensant, és que jo com que m'oblido les coses així que no em volen, però jo recordo un que em va dir, es dirigia a mi dient-me princesa. Jo m'acabava mirant i pensava, tio, si sóc el més lluny que hi ha d'una princesa. O sigui...
Però clar, ell insistia perquè pensava que, bueno, que era la forma de dirigir-se a mi. Jo recordo que una vegada ens vas dir al que t'hi jugues, Maria, que tu voldries ser presidenta del Barça o que t'agradaria algun dia ser-ho, no? No, això m'ho heu preguntat vosaltres. No. O no vas tancar la porta? No, mai. Bueno, a veure, no, Maria, jo et diria una cosa, ja posats... Sí. Pues ser presidenta, què vols que et digui? Sí, no? Clar, o sigui, ja, no, l'altre ja ho hem fet. Exacte. Vull dir que és el que em queda. L'Helena Fort ho ha dit alguna vegada, que li agradaria ser presidenta del Barça, eh? No, jo crec que les dones ens hem d'anar postulant per amb aquesta ambició per arribar a totes les esferes de poder, perquè no, vull dir, és que al final no és tan difícil, no? Però bueno, vull dir, has de tenir les ganes, has de trobar el moment, ha de ser tot propici per aquest tipus de... Vosaltres sortiu del club en... Sí, endavant. Ens porten els cafès. Estem a la sobretaula. Sí, sí, clar, per això ens porten els cafès i no hi ha cap mena de problema. Sortiu en moments de tensió, vosaltres. Sí. Bueno, deixarem que portin els cafès. Cap allà, no? Jo. Tiene que ser descafeinado. Ah, yo pedí descafeinado. El meu és normal i el teu és descafeinado. I l'altre descafeinado. El culant és per a mi. Molt bé. I jo el gelat. Només un postre. És poc un, eh? Sí. Seria millor 15, no? Està de moda en altres coses, no? No, us gràcies, deia, vosaltres marxeu del Barça en moments de molta tensió, perquè la Clàudia marxa al moment de la moció de censura, l'any 2008, i la Maria marxa després de l'esclat del Barça Gate. En pandèmia, jo marxo. En pandèmia, moment amb COVID. Important. Es poden evitar els moments de tensió al Barça? Sembla que el Barça visqui permanentment en tensió, i no sé si a què ho atribuïu, aquests... que hi hagi tanta tensió permanentment i que hi hagi sempre males relacions entre gent que entra i se'n va i després són irreconciliables i passen totes aquestes històries. Això és que s'hauria d'escriure un llibre de filosofia per parlar d'això, però al final jo crec que és part de la història del club, o sigui, és intrínsec. No crec que es solucioni mai. Mai, eh? No, jo no crec. No, perquè sempre hi ha filies i fòbies i és part de la humanitat també, no sé com dir-te. Som diferents, sempre es fan lectures diferents de tot, tothom té, doncs, el que deia, unes filies, unes fòbies, sí, i potser si una dona presidenta hi fos, potser seria menys polèmic, t'he de dir. T'ho dic sincerament. Per què? Perquè jo crec que nosaltres tenim més capacitat de diàleg i d'entendre l'alteritat. Més empatia. Entendre l'alteritat. O sigui, que hi ha un altre, que no perquè sigui un altre i tingui idees diferents vol dir que m'ataca. I aquesta lectura crec que és més de dona. Sí, és una qüestió de... No? Els exercicis dels lideratges crec que són diferents. Aquesta part més femenina, que no vol dir que els homes no la tinguin. Vull dir que jo crec que és un... Però jo crec que el Barça és un fet singular al planeta Terra. Vull dir, el Barça, no, en parlem molt, és més que un club, perquè és més que un club esportiu, és més que una multinacional, és gairebé un estat, no sé en si, no? Aquí és el debat de l'estat de la nació, doncs és això, no? I quan hi arribes, realment jo crec que digerir en un primer moment, no, la funció que et toca fer allà dalt és molt complexa perquè és tan variada. És a dir, no estic només dirigint o anant a un consell d'administració per no, prendre una sèrie de decisions empresarials sobre un... És que a més entremig passen moltes coses, és que a més entremig vas a representar institucionalment, no? Una cosa que quan arribes a determinats llocs és immensa i jo crec que aquí és quan si no tens els peus allò molt ben, no, tocant a terra, et pot pots posar el cap i et pots perdre, i que quan et perds i juga l'ego i juga, no, totes aquestes altres coses, doncs d'alguna manera es produeixen, no, aquests, bueno, les filies, les fòbies, els bàndols, els, no, aquesta cosa tan irreconciliable del barcelonisme. I això no hi ha manera d'arreglar-ho, Jo ho veig complicat, Sí, perquè al final també és una cosa que no és... És molt emocional, o sigui, és molt emocional, i l'emoció és d'aquella mirada que m'has fet, d'aquell comentari que m'has dit, que igual aquell no volia ofendre però m'has ofès, de saber marcar una ruta i no veure't influenciat per comentaris. Clar, jo, en el moment que Xavi decideix marxar, jo crec que és que ell va insinuar al principi, després va dir que no, però que era perquè es sentia molta pressió de fora.
ostres, no sé, has de, si tens un pla, has de tirar endavant i no sentir les 100.000 veus que criden totes el que els hi ve de gust, perquè tothom és entrenador, tothom és president, tothom és àrbit i tothom té un micro. A qui us agradaria d'entrenador la temporada vinent? Algú que l'encerti? I l'endevini. Algú que l'encerti? Home, podem escollir? Sí, clar. No, que no podem escollir, dic. Ah, val, que no pot escollir. Doncs ara què dius tu, ara, clar. No. Demana això més gratis. Podem escollir Guardiola. Sí, que això és una carta als Reis, no? La carta als Reis la diu tothom, la carta als Reis. No? Per tant, el problema és que la situació del Barça és Guardiola o Luis Enrique, que va pa casa, tots dos, si volen venir junts. Però no tenim carta als Reis, tenim el que hi ha. I amb el que hi ha? I amb el que hi ha ens conformarem, perquè no tens més opció. És tot una situació estranya. No? Jo crec que això va en contra de l'estabilitat i de la serietat del projecte. Perquè despista, no? En general, a tothom, i no és bo. El que dèiem ara, dels ismes i les filies i les fòbies, que no sé ben bé si afavoreix o impedeix que el club, no ho sé ben bé encara, Poder hi ha coses que sí, hi ha coses que no. Que el debat sempre és, el debat plural és interessant sempre per millorar, no? Però no sé si acaba influint negativament en que el club avanci a la velocitat que avancen els seus competidors. No sé si té alguna cosa a veure que hi hagi tant de tensió i tantes filies i fòbies al club amb que els altres clubs avancin i el Barça no. Per mi impedeix una cosa molt important, que és l'estabilitat d'un projecte. És a dir, un club tan gran ha de poder funcionar amb uns equips que més o menys siguin constants. No? I quan parlo d'equips són els equips executius, no? O sigui, la gent que fa la feina. I el que crec que és molt exagerat a Can Barça és aquesta, no?, reformulació permanent d'aquests equips que quan estan més o menys consolidats i funcionen canvien perquè canvia la directiva. No? Que això potser és la gran diferència amb el nostre etern rival, no? Que té una estructura executiva molt estable, que funciona i que per tant ja coneix els entorns i sap moure's. No? Jo crec que això és una llàstima. Bueno, però jo crec que el problema és que funciona com si fos un partit polític, no? Sí. Que entra govern i fica tots els meus. Ostres, sí. Ara se'n va, ara pum, tots els meus fora i ara entra els seus. Clar, i doncs el que hauria d'igual té sentit és tenir com una estructura com molt sòlida, no? Professional, i vale, si entres tu i el teu equip i els teus companys de viatge, però allò no ho pots tocar gaire. Exacte. Però això és molt complicat, jo veig impossible. Bueno, això estem parlant, heu obert un meló vosaltres, que no anava per aquí, però heu obert el meló del model de gestió. De propietat en parlem més endavant, però el model de gestió és el que dèieu ara. Canvia les coses un dia per l'altre, i et canvia tota l'estructura executiva, i sembla que quan canvia deixa d'haver-hi un cert control sobre el que hi havia abans. Com es modifica aquest model de gestió sense tocar, de fet ja el tocarem, però sense tocar el model de propietat, com es pot intentar canviar el model de gestió del Barça perquè sigui més professional? Bueno, ella que és més advocada i més d'això. No, nosaltres ho vam fer, nosaltres vam introduir un compliance, nosaltres vam introduir tota una sèrie de processos per a garantir que tots els contractes, diguem, es gestionaven des de la seva negociació fins a la seva firma amb una traçabilitat completa. Nosaltres vam introduir les compliance officers, no? que van treballar al club a la nostra època i que van fer molt bona feina, i vam iniciar un canvi de cultura empresarial en aquest sentit. Però això, no? Maria, al final us vau trobar que quan es van voler saltar, bueno, els controls se'l van saltar. No, però això va funcionar. Però això va funcionar. És a dir, que per mi és l'important. És a dir, que passin coses a la vida és normal. Però l'estructura va funcionar. I l'estructura... Sí, però això va funcionar, però va acabar amb la compliance officer de l'època fora. Bueno, sí. Però bueno, vull dir, ho vam fer. M'han preguntat com es fa això. Doncs això es fa i creient-ho. Llavors aquí després hi ha tot el que, no, comporta el que, si creus el model de gestió que has aplicat, doncs l'apliquis fins a les seves últimes conseqüències. No? Jo crec que hi ha una part de responsabilitat en els exercicis de, no, dels càrrecs, de les funcions i de més, que doncs, si ho has fet tu creus. No? De fet, no, uns quants dimitim per aquesta mateixa raó. Però bueno, jo crec que, no, i ho dèiem una mica abans, és veure el com s'està professionalitzant al final el món de l'esport en general i arreu del món, t'hauria de portar a buscar aquesta professionalització a casa des d'una òptica, no, de mirada a llarg termini. Ens falta aquesta mirada a llarg termini i a saber on et col·loques respecte d'un entorn que està fent molt bé les coses, no, en determinats àmbits, i uns actors, diguem, que estan començant a jugar,
i ens queixem molt, i la, no, els estats, no, el club estat, el club d'això, però si aquest és l'entorn, si això és el que hi ha, si ells es professionalitzen, hem de mirar d'estar a l'alçada, no? Perquè aquest és l'entorn on tu jugues, i conèixer les regles del joc no? És la primera part, diguem, de poder jugar i jugar bé. Clar, però mirant l'entorn, la gran majoria de clubs són societat anònima. Vol dir llavors que el Barça va cap allà, encara que no ho vulgui? Bueno, jo crec que és algú que s'ha de contemplar i pinta com inevitable. Eh? Jo crec perquè competir amb els diners que tenen i els models de gestió és que ho veig molt complicat. O sigui, si som una marca brutal en el món de futbol, el món, bueno, de tot arreu, vamos, i ostres, ho has de posar al nivell de gestió per no perdre aquesta posició. Jo em temo que ens haurem d'acostar a algú que ens doni diners i un model de gestió que imposaran els que posin els diners. Sí, bueno, no, tot sembla... Hem deixat un silenci dramàtic. Exacte. Perquè a la ràdio els silencis també parlen. Exacte. No sé, vull dir, jo crec que l'última vegada que vaig venir a casa vostra això també ho vam parlar, no? I crec que és una mica on ens estan portant les coses. No? De fet, vas fer una frase que va ser: hi haurà eleccions? Hi haurà correcte, una propera elecció? És veritat. Sí, sí, vaig fer que... Sí, bueno, perquè havíeu tingut el debat la setmana anterior, no? Amb Roures i, no? I Carles Vilarrubí i Víctor Font parlant d'això precisament, i no? Era una mica, no? La línia argumental era aquesta. Jo crec que si no volem ser societat anònima, el que el futur del Barça exigirà necessàriament són molts, molts sacrificis, no? A molts nivells. I no sé si estem preparats per això. Quins tipus de sacrificis? Bueno, sacrificis de vendes de jugadors, sacrificis de, no, de potser aportacions, sacrificis de... Aportacions vol dir socis que paguin més. Per què no? Sacrificis a nivell d'entendre que potser durant una època hem de reduir les nostres expectatives i apostar, no, a un llarg termini amb, un, no, amb una concentració, diguem, d'esforços. És a dir, això és el que requeriria no perdre la teva essència, les concretes. Que això potser no podem fer-ho o no estem preparats per fer-ho o disposats, doncs, o no estem disposats. Clar, perquè, a fer-ho. O sigui, què volem? Mantenir l'essència però ser una mitjania de club? O volem ser el Barça, ser més que un club, el món? O sigui, s'ha de saber la balança, què és el que volem pel Barça? Clar, no? Correcte. No, sí, no. Però al final, sent un club esportiu, no societat anònima, el Barça o el Madrid han fet fitxatges milionaris, paguen uns salaris altíssims en comparació també als altres clubs d'Europa, i per exemple el Madrid, que no és societat anònima, no té els problemes econòmics que té el Barça, tot i que la gestió ve a ser la mateixa. No està tan malament com el Barça, però la gestió i els problemes són els mateixos. Perquè que el model, jo no és que entenc poc jurídicament, però la idea de que un 49% sigui d'un fons i el 51% del club, de la gent, dels socis, això bueno, és factible? No, el que vol dir és que tu quan passes a ser societat... Que tu vas a saco ja, Sí, Clàudia, bueno, ja vas al 49-51. Aquí havia vingut Jaume Roures a dir el 25%, però tu ja dobles l'aposta, vas al 49 directament. Sí, 25-30, va dir Jaume Roures. No, jo crec que l'estructura societària després la penses, no? I penses qui ha de ser soci d'aquesta, no, mercantil, i quins estatuts li dones i quines, diguem, quines barreres li poses per impedir que determinades situacions es puguin donar. Però no, l'avantatge de la societat anònima esportiva és el major control, no? dels accionistes sobre... Bueno, i els calés, no? Això, i la capacitat de, no, de treure inversió en aquest tipus de fórmula. No? Però... Jo crec que les coses no són bones ni dolentes per si. És a dir, les coses són bones i dolentes en funció de com les utilitzes, no? I què en fas amb elles. I en aquest sentit jo crec que sí, que si ens hi posem també trobarem maneres de seguir estant presents, no? A través d'una fundació, a través de, no, una participació dels socis a uns nivells determinats, de limitar la possibilitat de concentració de vot. Aquest tipus de coses s'han de reflexionar molt en una estructura, si anem cap aquí. Vaja. És a dir, anant directe, d'això que ho estàvem parlant, el Barça sí o sí s'ha de replantejar el seu model de propietat? Home, l'ha de pensar segur. L'ha de pensar seriosament. O sigui, no? Jo crec que... I qui s'atreveix a pensar-lo? Bueno, qui pot... Bueno, jo crec que pot pensar qui vulgui.
no? I l'altra cosa és qui el planteja per sometre la deliberació pública, diguéssim, no? Bueno, doncs qui vulgui, no sé com dir-t'ho. Sí, però per exemple, Joan Laporta, actual president, i la junta directiva no en volen ni parlar. Bueno, no en volen parlar fins al dia que en vulguin parlar, no sé com dir-t'ho. Sí, perquè al final hi ha el que hi ha, hi ha el deute que hi ha, i què vols, que s'ho quedi Goldman sense que posi ni un duro? Doncs posar que parlem, que ens donin alguna cosa, dame algo, no? I jo crec que ho plantejaran ells i ho plantejarà gent que vol dirigir el Barça. O sigui, o això s'ha de posar sobre la taula. Si no és algo que puguis passar de puntetes, perquè és vertebrador això. No et vols mullar, Maria. Vas escoltant a la Clau. No. Vull dir que qui ho ha de plantejar? És a dir, que realment hi hauria d'haver un debat seriós, diguem, entre barcelonistes. I una, no? Vull dir que al final una espera que això, vull dir, hi ha molts juristes, no? I molts economistes que poden aportar, i tenim prou culers de renom en tots els àmbits i grans empresaris i que poden ajudar, no? En aquesta reflexió que necessàriament jo crec que no es pot fer un plantejament a la lleugera i no ens podem trobar, o seria molt trist trobar-se, no, amb les coses ja fetes, que és el que probablement en un moment donat pugui passar, no? De dir, escolta, pues ja ho hem pensat i és això, no? Jo crec que si realment és cap on anem, hem de poder tenir aquest debat, hem de poder parlar-ho. De fet, als debats de l'estat de la nació barcelonista, que en portem 9, sí, en tots ha sortit aquesta qüestió, i m'atreveixo a dir que la gran majoria de persones que han passat pel que t'hi jugues han dit que el model s'ha de replantejar. Totes. I si no, els que diuen directament que no és que s'hagi de replantejar, és que es va cap allà i punt. O sigui, que no es pot fer res. Sí, sí. La gran majoria de gent, o sigui, totes les persones que han participat en els debats, ens diuen que s'ha de replantejar el model de propietat. N'hi ha algunes que diuen que les circumstàncies t'hi portaran directament i que no podràs decidir i que hauràs de plantejar-te què fer perquè no hi haurà sortida i has de triar una de les sortides que hi hagi i totes et portaran cap al canvi de model de propietat, i d'altres que diuen que t'hi pots posar tu abans i plantejar-lo i aplicar-lo. No sé en quin punt esteu vosaltres. Sí, millor replantejar-lo tu mateix i aplicar-te'l o que les circumstàncies ja t'hi porten? Home, jo crec que en general a la vida és millor anar per davant, anar per davant que no que t'empenyin per darrere. No? O sigui, més val tu saltar de cap que no que et vingui un i t'empenti i caiguis malament. Per tant, jo sóc partidària de que és un tema que s'ha de posar sobre la taula en breus. Sí, I que ho faci la mateixa junta directiva del Barça, amb una assemblea, sí, o amb un socis. Una assemblea o faci un debat seriós i que parlin amb la gent que té idees. O sigui, jo és que el que deia, o sigui, jo estic segura, vamos, jo estaria amb ganes de porteu-me idees, a veure, i valorem. Això ho va fer Ferran Reverter i va saltar per la finestra. Bueno, ja, doncs mira. Sí. Però és que jo crec que s'ha de plantejar i li fas un favor al club, no sé com dir-t'ho. O sigui, ens queda un any i mig de junta, doncs seria una cosa molt valenta a fer. Maria? Sí, no, jo estic per l'anticipació sempre i per poder plantejar escenaris, perquè no hi ha fórmules absolutes. És a dir, és veritat que l'associació, les associacions, diguem, estan pensades per coses diferents que gestionar un gran pressupost en un món, diguem, empresarial pur, com a fórmula jurídica, perquè al final la participació, no, dels associats en l'objectiu comú i tal, doncs està pensat per coses més manejables, no? Quan arribes a aquest nivell de facturació i oposant-te, diguem, no, als monstres que ens envolten, doncs potser no és el més àgil ni el més, diguem, segur, no, en aquest entorn. I plantejar escenaris alternatius no és ens transformem en sati punto, no? Ens transformem en quin tipus de societat anònima esportiva. És a dir, al final, en l'àmbit, diguem, privat, quan tu entres, no, a fer un projecte, tens molta llibertat d'acció i pots plantejar, doncs, un sistema de propietat amb uns certs equilibris, pots fer, no, una sèrie de controls, diguem, que estaria bé pensar. Perquè ja et dic, o sigui, és tanta la riquesa, no, d'estructura a la que pots arribar i que a més tindrà a veure amb què és per tu essencial no perdre, no? I aquí pots fer molts plantejaments. Vull dir que aquí, sí, anticipar-se seria l'intel·ligent. Vosaltres coneixeu molta gent de l'entorn barcelonista, perquè a més heu tingut cabuda. Amb els qui parleu habitualment, amb els qui tingueu més confiança, què us diuen?
d'aquest tema? En parleu d'aquest tema? I en dinars, sopars, trobades, se'n parla d'aquest tema? Del model de propietat del Barça? Sí, sí. Jo crec que... És a dir, jo en els últims temps, en el que és l'entorn, no, que amb el que parlo, el que jo trobo és una certa desafecció. Crec que hi ha un punt de desafecció, que és una cosa que dintre del termòmetre, diguem, no, preocupa, perquè estem en una etapa complicada, no? I el debat hi és, perquè està al carrer, perquè en parlem tots els dies, perquè en parla tothom i per tant sí, no? Però per mi sempre hi ha l'ambivalència, no? Ens agrada molt ser el que som, no? I no contemplem, ens costa molt pensar l'alternativa. Però jo crec que aprofundir en el debat, que és quan surten les idees bones, et dona un no, et multiplica els escenaris, no te'ls limita, no. La vida mai és de blanc o negre, la vida és de grisos, no? I aquí dintre és on pots jugar, no? I on s'obren possibilitats. Jo no crec que sigui tan negatiu. Sí, no, la gent ho té al cap que ha de passar algú en... d'haver-hi canvis perquè el món ha canviat i el món del futbol ha canviat d'una barbaritat i el Barça s'ha d'adaptar a aquests temps. I home, si diguessis que estiguéssim estupendos, doncs podríem allargar el tema igual 5 anys, però estem un pèl atrapats, jo crec. Estem ancorats per romanticisme, potser. Bueno, el romanticisme, el que deia, que tothom parla i tothom té altaveu i actues a vegades, ostres, que em matxacaran, diu, bueno, estàs allà davant per actuar i per prendre, no, la iniciativa i fer-ho de forma valenta pensant en què és el millor pel Barça. I amb tota aquesta gent que parleu i comenteu aquest tema, propostes concretes n'hi ha? És a dir, heu pogut parlar de propostes concretes, de quins tipus de propietat podrien ser adients pel Barça, amb quins... assimilar-se, no? Un estil Bayern de Munic, que tenen tres grans empreses, una part de les accions, però la gran majoria les tenen els socis. Un estil més Benfica, que està també tot molt dividit i tenen una part, que és la part de futbol, que la té una gran empresa i tota la resta del club la tenen els socis i poden votar el seu president. Dividir-ho diferent, fer com la Real Societat, per exemple... No se'n parla, de tipus de model. Concret. O que vingui algú i ho compri sencer, no? L'espanyol, per exemple. Tot es posa sobre la taula, no? En circumstàncies d'aquestes, però jo crec que al final també, i si les circumstàncies t'hi van portant, com tot sembla apuntar que és, una cosa també que s'ha de fer és analitzar quins límits tens, perquè al final la vida és l'art del possible, no? I dintre d'això... lo intel·ligent, no? és situar-te en el moment temps en el que estàs, veure exactament quins condicionants hi ha i com operes, diguem, per garantir les coses, o si per això jo et deia, és què ens importa, no? Aquest vincle amb el club, com el garanteixes, no? Vols seguir escollint el teu president, vols seguir tenint una part, tens una fundació que podria ser propietària de determinat, no? És com juguen els actius, diguem, immaterials, com d'alguna manera tot això ho poses a l'equació. Això és feina, això és un treball de no, d'analitzar i... creativitat. Això a la Fundació, sí, si no m'equivoco, ja ho portava Lluís Bassat el 2003. Lluís Bassat a la candidatura del 2003. Correcte, sí. És una opció. Fer servir la Fundació com a canalitzador. És una opció. Sí, però jo crec que has de posar totes les peces i anar movent-les, endreçar-les i valorant el positiu i el negatiu de cada acció, no? I home, el soci ha de tenir... presència és evident. Sí. I buscar fórmules creatives... que garanteixin. Ara que heu parlat del soci, creieu que votaria una presidenta? Uf. Per què no? Sí. O sigui, així, no? Així amb abstracte... Ho dic pel perfil, perquè continua sent un perfil masculí... Sí, però jo crec... més aviat però vell que jove... És personalista, la presidència del Barça, diguéssim. O sigui, no tindria prejudicis per votar una dona com a presidenta, creieu? Sí, és una dona potent, que, amb les idees clares, que porta un equip que genera una connexió amb el soci, ho veig factible. Ara busca-la.
Bueno, que n'hi ha una que... Una que es posiciona. No. Una que es posiciona. Tu segur que no, Clàudia? Jo, no. Que he dit abans que... Sí, ni hablar. Ha dit ni hablar. La Maria no va dir ni que sí ni que no. Ni hablar. No, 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 contesta, la Maria s'ha presentat a la Lliga, a la Lliga femenina. Bueno, però això era una altra cosa. Això era una start-up, era exacte, era una start-up, era una cosa petita. O tenies o tens, o digue-li com vulguis, tenies Javier Tebas. Bueno, això mola. Està bé. Això donaria per un altre debat. Poc potent, tampoc seria. La nació futbolística. Sí, no, vull dir, al final són projectes molt diferents. El Barça és, no? El Barça és el Barça, 125 anys d'història, i la Lliga F és una cosa que començava, i a més on des del club hi havien fet molta feina prèvia amb els grans grups de l'Estat per estructurar, no, el que havia de ser l'inici d'aquesta Lliga professional. No, en una nova etapa ens va enganxar el Covid, va passar tot el que va passar, els plans es van posposar, jo vaig sortir del club i entremig doncs, van anar avançant coses. No? I jo crec, bueno, per mi era important, i pel que el projecte del Barça significava, que la Lliga femenina fos independent de la masculina. Per mi aquest era un punt molt important, com s'ha demostrat, no? que al final havia de tenir vida pròpia i no la té. Aleshores, bueno, nosaltres vam plantejar... Perquè no és el mateix el futbol femení que el futbol masculí, no és exactament el mateix, a cap nivell. Per mi és un projecte d'estartup, és cap on està evolucionant, no és el marc de creixement que té el futbol com a esportainment en general en el món mundial. I crec que ha de tenir el seu propi espai, el seu propi ritme i la seva pròpia aposta. I aleshores, per mi era molt important que clarament permetés que els clubs es moguessin amb una altra llibertat allà dintre. També comptant que en futbol femení hi ha clubs encara independents que no pengen del masculí, que per tant són una altra realitat que també has de tenir incloure dintre de l'equació. No? I us preocupa la salut real del futbol femení a Espanya? Dic, sí, perquè molt. Clar, el Barça al final és un gran club mundial, però és que la Lliga espanyola no és competitiva. No. Bueno, però jo crec que hi ha molts clubs amb problemes econòmics. Que la Lliga potenciés la creació d'equips i que els equips de la resta d'Espanya veiessin que és un negoci, perquè al final bueno, la gent clar, es mou per negocis. Tu passes a la professionalització perquè això clar, acaba sent doncs professional per tots. Sí. Seria bastant important. Jo crec que aquí hem fet allò que es diu una dejación de funciones. No? És a dir, tu no pots ser... La Lliga que té el millor equip del món, que és el Barça, no pot ser la Lliga que té la selecció que acaba de guanyar un Mundial, no pot ser no? la Lliga que té tres pilotes d'or i renunciar a liderar això a nivell mundial. Per mi és un absurd. Aleshores, no invertir en camps, no invertir en millorar tota la competició a nivell tot tecnològic, de retransmissió, de marca, d'espònsors, de quins espònsors està tancant la Lliga espanyola, és que és com inaudit. No? I ha fet dejació de funcions. Sí, però és una falta de visió increïble. És clar, és trobar-te allò que en diuen un oceano azul no? en economia i no aprofitar-lo i dir, bueno, pues passo, no? que ho facin els anglesos o que ho facin els americans o que ho facin, no? que són els que ho estan fent, vull dir que ho faran. No ho sé, vull dir, és incomprensible des d'un punt de vista econòmic. Com li diuen a la Lliga Espanyola, a l'estranger? Farmers League. La Farmers League. Sí, F. Però sí, és trist tenir aquesta fama quan tens no? el potencial que tens. I ja et dic, és perdre una oportunitat de creixement empresarial i de negoci. I això és cultura espanyola? Perquè l'Espanya ha guanyat el Mundial i el Mundial no es recorda per la victòria d'Espanya, sinó pel que va passar després de la victòria d'Espanya. Es recorda pels actes de Luis Rubiales. Molt lamentable, sí. Això és la cultura espanyola, el problema? A veure, jo crec que el que va passar està molt bé, eh? Vull dir que passés, vull dir... No, al final posa en evidència no només una actitud masclista en un acte concret que per si ja és diguem, molt qüestionable, sinó sobretot, per mi el més important d'allò és aquella assemblea infame que hi ha uns dies després, no? Perquè al final allà
és on es demostra una manera d'operar que és, jo crec, la que ja no lliga amb aquest segle, o sigui, ni amb el que aspirem a fer en el món, diguem, dels negocis i a la vida, no? És a dir, aquesta estructura clientelar, aquesta falta de transparència, aquesta, no? Aquest lideratge tan autoritari que s'escenifica, no? A més, a una assemblea doncs de palmeros, no? I crec que aquest qüestionament, és a dir, jo crec que hi ha dues coses, no? Que és aquesta i després hi ha el que això ha servit a nivell social, perquè d'alguna manera les dones anònimes que estan en multitud de situacions similars, no? En les seves feines, en els seus entorns, es sentin legitimades per parlar, per reclamar, per denunciar, per d'alguna manera no? canviar culturalment. I en aquest sentit jo crec que està molt bé que passés, perquè ha permès parlar de coses que abans no es parlaven. Bueno, i que els homes també tinguessin vergonya d'un congènere, no? Perquè realment, correcte, sí, sí. No? Sí. Que està bé, no? Perquè de sobte dius, hosti, no, quina vergonya. O sigui, no, és que va ser, el pitjor va ser l'assemblea aquella. El pitjor és l'assemblea aquella. És que dius, com és que era, bueno, increïble. Com vau interpretar el paper del Barça en tot allò? A mi em va decebre les declaracions que van haver-hi. M'esperava que sortirien clarament a posicionar-se en contra i a denunciar el que havia passat. I em vaig sorprendre molt negativament. Ja mateix, vull dir, decepció absoluta, perquè crec que a més que quan ets el club que ha fet l'aposta més important pel futbol femení a l'estat, doncs aquest era un moment per liderar. Per liderar la resposta i sobretot quan veus que tota la societat t'està acompanyant, no, en aquest moment. Vull dir que és incomprensible, diguem. Per què no va passar? És que no, sóc incapaç de donar una explicació. Incapaç, perquè és que em sembla que és d'aquelles coses que dius, no, com, és que no dius, però què esteu fent? O sigui, era absolutament... Si esperaven a veure... És que no era un moment per esperar que respirava l'ambient. O sigui, era oblidar-te del que pensi tothom, perquè jo penso així i ho dic. Exacte. Uh-huh. I van fallar. Van fallar. I amb això esteu decebuts, amb això que va passar. Sí, clar. Totalment. Heu parlat amb algú? Sense posar noms, però hi va haver una reunió amb un jugador i la seva parella del Barça, on la parella va acabar escandalitzada per alguns comentaris que feien alguns dirigents del Barça en aquella reunió. Comentaris masclistes. Sí, sí. Bueno, però aquella reunió i d'altres, eh? O sigui, perquè el problema és que el que et deia jo, alguns van veure allò i van sentir vergonya, però a la que es junten les veus, o sigui, de sobte és com ja, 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 no, ja, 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 re. O sigui, el que penses... Penseu també en quan estàs amb els altres i surt a denunciar-ho. Bueno, sé aquestes coses que encara... No, jo deia, posava l'exemple de la reunió perquè pot servir per entendre que igual hi ha dirigents del Barça i ara potser els englobo tots i és injust, però sempre. Algunes de les persones que manen al club que igual pensen que no és tan greu el que va fer Rubiales, crec. Que no els estic disculpant, simplement no. Estic explicant o interpretant, sí, però, per què el Barça té una Jennifer reacció Hermoso tan freda. És, no, és que al final són les teves jugadores, són totes les que estan allà, no és només un acte sol. És que només, és una... Si només que ella ja es sentís incòmoda, ja no, és que, vull dir, l'has de defensar, m'és igual el que opinis. Sí, sí. Però dic, per mi és molt pitjor. I després hi ha acusats en aquesta història que són molt amics d'alguns dirigents del Barça. No, Luque, per exemple. Sí, sí. I? Luque. Albert Luque. Sí. Que és un dels investigats, és molt amic d'Enric Masip. Sí, però estem parlant d'un moment en què no hi havia acusats. És a dir, vull dir que estem parlant d'un moment en què el que el món està veient, perquè és que no és que hagi passat això, no? Aquí, un petit comitè, ha passat als ulls de tot el món en un moment on la selecció es proclama per primera vegada a la història campiona mundial... I tot el debat, tota la notícia el dia següent no va d'aquesta victòria, no va de reconèixer l'esforç. Podries aquí haver generat una història sobre, no, el Barça, la seva aposta i el com això acaba impactant, no, a nivell de selecció i, per tant, a nivell del final, no, la història és aquesta, no? I, en canvi,
I en canvi perds, no, el lideratge de la veu esportiva, el lideratge de la veu dona, el lideratge de la veu del moment, no, de canvi, diguem, de paradigma, d'aquest, no, anar cap a una societat més transparent, més justa, més, no, més responsable, no, a tots nivells. Hi ha tantes coses a dir d'aquell moment que quedar-se callat també és dir moltes coses. Extrapolant una mica una visió més panoràmica, però ho comentàvem al principi, és potser per això que les dones no tenen gaires ganes de posar-se en el món del futbol. Home, jo crec que sí, és evident, no? Que hi ha uns certs comportaments que ja ni volen, clar, no veure's abocades a haver de defensar-se o de dir res o de aixecar-se i haver-se d'anar d'un lloc perquè el problema és que hagis de tenir com la pell dura, no? Dius, perquè tinc que tenir la pell dura. Quantes vegades heu escoltat allò de que el futbol femení no és ni futbol ni femení? Bueno, jo vaig fer unes jornades que es titulaven precisament és futbol i és femení per contestar tot això i per acompanyar el moment de creixement que teníem en el club en futbol femení. Va ser el primer congrés que vam fer per un 8 de març. I perquè segueix sonant aquesta frase. Però són frases molt desafortunades, perquè es pensen que fan la gracieta i dius, tu ets burro o què? Sí, no? Perquè, sí, o agafa la frase, no? Per les paraules, vull dir, és més, per fer la gracieta, perquè els agrada fer la gracieta i ser ofensius i ens es posiciona ells mateixos en un lloc que els hauria de fer vergonya estar, però bueno. Però per mi, i el pitjor és falta de visió, no? Perquè al final, si tu tens una lliga anglesa que està fent tot el que està fent en el femení, si tu tens una lliga americana que està fent tot el que està fent amb el futbol femení, inclús aterrant a Europa, no? Via compra de clubs i de més, si tu tens una lliga mexicana que també ho està fent molt bé a nivell, sobretot d'audiències, no captar el moment a nivell, diguem, de club, és garrafal com a error, no? És tot això d'evolucionar, vull dir, no estem en el futbol. Perquè la complicitat de les marques la tindries. Bueno, la clar, tens, és que, vages, és no? Que cap on va el món, cap on estem anant, cap on caminant, no, aquesta realitat. No, és que és absurd, no? El 50% de la població és femenina. Llavors és que comencem que no són... No... Bueno, és aquesta cosa com carpeta betònica, no? És com que escolta, els tempos estan canviant, no? Sí. I no veure-ho, només que sigui per la visió empresarial, no? Perquè no sé, és com que tenen por que se'ls està menjant el terreny. És que algú m'ho hauria explicat. Jo no descarto. Que tinguin... Sí. No entenc. No descartes el què? No, que es vegi com que ara... Bueno, que es vegin desplaçats, no? No, la frase sí, que se sent últimament, no? El feminisme ha arribat molt lluny. Sí. Us esteu passant de feminisme. O sigui, o inversió en el femení significa menys inversió en el masculí, i això no pot ser, no? Bueno, això és el que està flotant l'ambient. I el que no s'entén és que el que hi ha és lloc per tots i bueno. De fet, no s'ha deixat d'invertir en el Barça masculí. Evidentment s'ha deixat d'invertir per situació econòmica, però el Barça femení viu sol. Sí. Bé, té els patrocinadors que té i pot mantenir la secció. És l'única secció que no és deficitària. Exacte, correcte. Sí. Sí. Ja us faig l'última pregunta, també perquè vosaltres hi éreu. I no... Ojo, que aquesta no ens l'ha dit, ja veuràs tu. Ara, bueno, suposo que us ho podeu imaginar, perquè a més els debats de la nació surt sempre al final i dona la casualitat que també vosaltres dos hi éreu, en diferents èpoques, però hi éreu. Tant la Clàudia com la Maria, a l'època que eren directives, el Barça li estava pagant uns diners al vicepresident del Comitè Tècnic d'Àrbitres. Vosaltres sabíeu res d'això? No. Zero. Però zero. Però ni intuir-ho. Ni olorar-ho. Ni olorar-ho. Ni olorar-ho. Ni olorar-ho, eh? I heu preguntat? Bueno, sí, però ja pots anar preguntant. Ja pots anar preguntant. O sigui, ni idea. No, jo és que quan... És que jo, no, clar, la gent diu, jo tu què? Vull dir, escolta, doncs allà passaven moltes coses i aquesta t'asseguro és que ni no l'oblidava ningú. És que hi ha moltes coses que no passen per una junta d'en Barça. Moltíssimes. Però aquesta potser és prou important, no?, perquè passi. Bueno, i els contractes dels jugadors també, no?, i no passen. Vull dir que a vegades, no?, hi ha una part, diguem, de tota la gestió del club que... Bueno, sí, però això ho va explicar el Sandro, que al final era com que li feies un... No? Que li pagaves com perquè fessis un informe dels partits i tal i qual. Bueno...
La cara que fa la Maria, no és que ho tingui aquí tan clar. Eh? No, vull dir que jo no sé de què va això. Però, no ho sé, de veritat que no ho he sabut mai. No tinc ni idea. Bueno, però és que vols dir que ens va anar gaire bé? És com dir els calés al vàter, no? Perquè ens ha anat gaire bé. O sigui, a més, mal pagats. No, hi ha gent que diu que Negreira va ser un estafador. Ah, absolutament, és que l'haurien de denunciar, jo. No? Jo crec que... Dame la pasta. Home, molt heavy, no? I cobres i no fas res. Clar, sí. Com a titular pel debat queda bé, eh? No està malament. Clàudia Vivesferro, 2 punts, Negreira. Hauríem de denunciar Negreira i que ens torni la pasta. No està gens, home, no està gens malament. I dit així, el títol així segur. Jo que diria una frase... Ja l'has dit, ja la tenim. Sí, ella que no buscava el titular, al final ha aconseguit dir el titular sense posar-se-ho al cap. Però què us sembla que el Barça hagi pagat durant tant de temps el número 2 dels àrbitres? És que s'ha d'entendre si això era una pràctica comú d'altres equips, de quines funcions se li donaven. A què responien els pagaments? Exacte, perquè si aquest home et deia tu paga-m'hi tant i et donaré un informe de, no sé, d'algú. També al final les pràctiques, diguem, no, han anat evolucionant en tot el món dels negocis. Hi ha coses que eren molt normals en unes certes èpoques que ja ens semblen aberracions, no? Vull dir, i el món ha funcionat així, vull dir, no ho sé, jo és que com que no ho sé, no. És fer hipòtesis d'alguna cosa que no tens ni idea. No. Sí, en teoria, jo m'agafo a el que he llegit. Se li pagava perquè fes uns informes i ja està. Pues mira, aquí... Tu creus bé i si no, també. No? Doncs moltes gràcies per ser en aquest nou debat de l'estat de la nació barcelonista. Jo crec que ha sigut molt, molt interessant i espero que tinguem un desè abans d'acabar la temporada. Us heu passat bé? Heu dinat bé aquí al Bellbo Terrenal? Super. Molt bon dinar. M'ha agradat molt conèixer la Maria, que no la coneixia. No us coneixia. No, doncs mira, veus? Ja podeu fer una candidatura, presidenta, vicepresidenta. Exacte. Una candidatura de consens. Exacte. Home, sí, seria de consens. Clar, per això, unint les diferents sensibilitats del barcelonisme. Això és el que cal. Sí. Ara només ens falten 14 més, no? Sí. I una miqueta de pasta. Ah, sí, agafeu a l'Helena Fort, encara és més de consens, fins i tot. Imagina't. Sí, tal qual. No, ja n'hi ha sortint, ja. Ja n'hi ha sortint. Sí, anem sumant. Gràcies. Que vagi bé. Gràcies.